mou-te de manera segura. Sempre que puguis, fes-ho a peu o en bicicleta. Evita utilitzar el transport públic en hores punta. Fes servir guants i mascareta i respecta les distàncies de seguretat recomanades. Per protegir-te tu i els altres, mou-te de manera segura. Informa't a covid19.amb.cat. AMB, Metròpolis de Barcelona. Davant l'actual situació que estem vivint, l'alcalde de Sant Andreu de la Barca va anunciar en aquest darrer ple que el consistori està preparant un pla de xoc per fer front als problemes econòmics que estan generant totes aquestes setmanes de confinament. I estem preparant el pla de contingència que contempla, sobretot, actuacions per les persones. Ens preocupen aquelles persones que, com a conseqüència d'aquesta crisi sanitària, d'aquesta pandèmia, doncs quedin en una situació de vulnerabilitat econòmica. I aturada de l'activitat dels comerços locals. I per una altra banda també ens preocupa la recuperació del petit comerç, la recuperació de l'hostaleria, la recuperació de moltes activitats de petites empreses i ens preocupa, sobretot d'una manera molt important, l'ocupació. Un pla que es presentarà en breu. Volem que tingui flexibilitat perquè és evident que no sabem exactament quines són les circumstàncies en les que ens trobarem ni tan sols el mes que ve. Per tant, una de les mesures adoptades ha estat la suspensió de les festes de primavera i la festa major. Aquest pla de contingència el que estem fent és bàsicament retirar diners de totes aquelles activitats que no són necessàries en aquests moments. Ja els dic que la festa de primavera no tindrà lloc aquest any perquè no tindria sentit que gastéssim diners en això, que la festa major aquest any tampoc es celebrarà perquè no tindria sentit que gastéssim diners en això. La recuperació dels diners que en ambdues festes s'havien d'invertir es destinaran a fer front a les necessitats generades per la pandèmia.